Els Reis Mags han estat enguany més previsors que mai. Les botigues de joguines han vist com la campanya de Reis s'avançava. En general, la despesa mitjana per infant s'ha reduït lleugerament, tot i que sembla que tothom tindrà el seu paquet. S'han avançat molt les vendes aquest any, perquè dies com avui, que som dia 5, estaria la botiga a bullir. Però la gent ha sigut molt previsora degut a la pandèmia. I llavors, com que si es pot obrir la botiga, si no es pot obrir, si tancarem, si ens quedarem confinats, s'han avançat molt les ventes, molt. O sigui, s'ha avançat molt el mes de desembre. I ara està una miqueta ja aturat. Els trencaclosques i els jocs de taula seran dels paquets més repartits enguany. Bicicletes, patinets, pilotes i altres elements per poder jugar en espais oberts s'han demandat especialment al llarg d'aquesta campanya. I després coses com a més venudes que s'han quedat amb estoc molt baix o zero són, per exemple, les pistoles Nerf, els Super 5s, els ninos aquests rebords que semblen de veritat. Els Reis ja tenen a punt també els regals de quilòmetre zero, com jocs castellers o elements de la cultura popular convertits en peluixos. Sembla que enguany els jocs no seran només per als menuts de la casa. Els adults també han demanat jocs per gaudir al menjador de casa seva.